La vivenda és la clau de volta del conjunt de tot el sistema econòmic i polític, perquè és una qüestió que no sol eixir als mitjans de comunicació, perquè toca els grans interessos immobiliaris d'aquest país. I és que en Espanya han tingut una incidència major del virus i amb molta mortalitat, i hi ha un factor rellevant, però que és poc visibilitzat i del que se'n parla poc, i que curiosament ha sigut una televisió a Alemanya la que ha hagut de fer la denúncia d'aquesta causa principal per explicar la incidència del virus a Espanya. I ha abordat quina era una de les qüestions principals, i era just la que avui estem parlant així, la qüestió de l'habitatge, les dificultats en l'accés a l'habitatge i les condicions d'habitabilitat. Espanya és el país amb major densitat poblacional d'Europa i un país on els preus de l'habitatge estan molt elevats i molt desconnectats del mercat, i això ens està provocant grans afinaments, que significa molta gent vivint en pocs metres quadrats, però a més amb una anomalia respecte a la resta de països d'Europa, i és l'alta edat de l'emancipació de la gent jove, al voltant de 29 anys, que fa que a més, baix del mateix sostre, hagi de conviure gent molt jove amb persones molt més majors. Aquesta causa, unida a la informalitat laboral, estan assenyalades com aquelles principals que podrien explicar per què ha hagut aquesta incidència al nostre país, i a la que vostè ha fet referència quan deia que ja està documentat que a les llars més humils es produeix una taxa d'infecció i de mortalitat 3 vegades major que a les llars amb les rendes més altes.